El mot del dia. Cavaller. Aquesta setmana celebrem Sant Jordi. Què seria la llegenda sense el cavaller valent que va lluitar contra el drac per salvar la princesa? Sant Jordi porta una llança, un escut i un casc per atacar i defensar-se. Escriurem la paraula cavaller. Sentim el so K. És la lletra C, com Camila. K. Sentim el so A. És la lletra A, com Agustí. Puja, baixa i una barra al mig. Cab. B. Sentim el so B. És la lletra B baixa, com Víctor. Baixo i pujo. Ca, ba. Un altre cop sentim la A, la abella. Pujo, baixo i una barra al mig. Cavall. Sentim el so Ll. És la lletra ella, com Llorenç. Dues barres i dos peus. Cavaller. E. Sentim la E. Una barra, un braç a dalt, un braç a baix i un braç al mig, com estrella. Hi ha una altra lletra que no sentim, cavaller. S'acaba per la lletra R. És una barra, una panxa i un peu. L'escriurem amb lletra lligada. La C, la A, la B baixa, la A, la L, la E i la R. Cavaller. Una manera fàcil de dibuixar un cavaller. Primer de tot farem el casc. Una línia a baix del casc una mica més llarga. La cintura. Les cames. Les sabates. I ara farem els braços. Un braç i un altre braç. D'aquest costat li posarem la llança. I d'aquest costat li posarem l'escut. Per acabar, li farem un casc ben bonic, amb una ploma a dalt de tot. Vet aquí el nostre cavaller Sant Jordi. I tu, que en saps de dibuixar un cavaller?